Començarà l'Antoni Franquesa de Factor Energia, que l'hauríem de tenir assegut al puf de Mercat Elèctric. Perfecte, doncs ja pots venir, que ens presentarà la bateria virtual com a mecanisme de compensació d'excedents. Hola, bon dia. Soc Antoni Franquesa, el director d'Eficiència Energètica i Autoconsum d'Energia. I si em passen la presentació, he de fer jo alguna cosa? El Nex? Ah, perfecte, estupendo. Bueno, això és un punter? Sí. Bueno, aquí tenim una... Suposem que tenim una instal·lació d'autoconsum instal·lada a qualsevol d'algunes cases, escoles, el que vulgueu dir-li, d'acord? Aquí hi ha el gràfic de com es comporta una instal·lació d'autoconsum respecte al nostre consum energètic. La part era groga, però aquí surt una mica carbassa, és el consum que tenim d'energia en una casa habitual, d'acord? La corba de generació és aquesta gràfica d'aquí, aquesta és la corba de generació, comencem a generar a les 8, a les 9 del matí, fins a les 7 de la tarda. Això és bàsicament a l'estiu, a l'hivern és així. La part verda que tenim és la part que autoconsumim, és a dir, l'energia que estem produint la consumim immediatament a casa. I la part blava aquesta és aquella que també produïm, però immediatament no la consumim, són els excedents que injectem a la xarxa. Llavors, suposem que és una instal·lació de menys de 100 kW de potència contractada, per tant, acollida a compensació simplificada d'excedents. Jo no sé si això sabeu el que és, però és molt fàcil. És a dir, aquella energia que no consumim immediatament la injectem a la xarxa i l'empresa que ens subministra l'energia del vespre, aquesta que no ens fem, o de les tardes i tal, ens compensa en la factura, ens compra aquesta energia al preu que pactin entre les parts. Llavors, això és un estalvi addicional. Això, segons la regulació espanyola, ens indica unes limitacions de compensació. És a dir, imaginem que tenim la instal·lació d'autoconsum a casa, és el mes d'agost i marxem una setmana de vacances. Llavors pràcticament no consumim res, deixem la nevera, l'alarma posades i després hi fotem el camp. La instal·lació està produint un munt i consumim molt poc. La regulació espanyola ens diu que es pot compensar fins que compensem tota l'energia que hem comprat a la xarxa, és a dir, que no pot ser una factura, no pot ser negativa, i en aquell període de lectura. I en principi aquests excedents es perdrien. Des de Factor Energia vam estar mirant molt bé la llei i realment no prohibeix que aquests diners, aquesta energia, la guardem i la tornem al client quan puguem, quan hi hagi forat suficient a la factura. I per tant, i aquí vam crear aquesta compensació, aquesta idea de bateria virtual, que no és ben bé una bateria, és una bateria amb una D, perquè l'energia la valorem en el moment i li posem un valor en diners. Llavors el que fem és que aquesta energia tant la pot compensar en moments en què gasti molt i produeixi poc, aquell mateix CUPS, aquell mateix individu, aquella mateixa casa, o el que pot fer és que si aquella persona, aquella institució, aquella casa té una altra casa on no té fotovoltaica i està en el mateix NIF, se li pot compensar l'excedent en allà. Per tant, això el que permet, bàsicament, i aquí tenia una fórmula, si es veu, perquè veiem una mica quina pinta té això amb una factura, perquè ho veieu així, les hem acabades ara, veieu aquí on posa compensació d'excedents, compensació d'excedents, aquesta és la quantitat d'energia que li podem compensar. Aquí, en aquest cas, no omplim la bateria virtual perquè la quantitat d'excedents no és superior a l'energia que ha gastat aquesta empresa, però imaginem que sí, que ho és, llavors a la part de baix de la factura, aquest punter no em va gens bé, no sé com va, no em va gens bé, veuríem que anem acumulant una sèrie de diners perquè quan aquella casa tingui un consum molt alt i poca producció, puguis compensar i augmentar el benefici. Llavors, això al final el que ens permet, tinc 5 minuts, oi, només? Sí? Vaig molt ràpid, perdoneu. El que ens permet és podem dissenyar instal·lacions una mica més grans, podem dissenyar instal·lacions pensant en què puc compensar aquella energia en una altra casa o en un altre àmbit, un altre local de la mateixa institució, d'acord? Permet rendibilitzar molt més ràpidament una instal·lació d'autoconsum, perquè estem aprofitant molt més, i bàsicament el que permet és que no perdem cap quilowatt, ni el que utilitzem a casa ni el que injectem a la xarxa, sempre els aprofitem tots. I això he vist ja un grup de comunitats energètiques, això és força interessant perquè les comunitats energètiques poden trobar en aquests punts i pot valer la pena utilitzar. La veritat és que ens ha anat força bé, l'experiència que tenim és d'uns pocs centenars de clients, a la que vam implementar aquesta bateria virtual estem prop dels 10.000 clients, per tant crec que és bo. D'acord? Doncs fins aquí. Moltes gràcies, Toni.
Sí, a baix. Doncs bé, dono pas al següent ponent, que és el Joan Herrera, que ens parlarà de la comunitat energètica local del Prat de Llobregat. Bueno, en primer lloc, una disculpa, perquè li vaig enviar a l'Adrià la presentació i ara ens hem adonat que no l'havia rebut. I per tant, ara automàticament he passat una presentació tipus, que no és la que havíem preparat, però que més o menys explicaré el que estem fent al Prat i el que estem fent en particular en matèria de comunitats energètiques. No? El Prat més o menys ho coneixeu, és ciutat metropolitana pura i dura, densa, working class, molt polígon, molta activitat i atenció, i un consum domèstic relativament petit. Si normalment el consum domèstic representa el 30% del consum d'una ciutat, nosaltres representa aquest consum domèstic només el 12%. Els motius els coneixeu. Molta activitat econòmica, industrial, serveis, port i aeroport. I això fa, en definitiva, que aquest consum residencial sigui apenas del 12%. Com us deia, aquesta és la presentació tipus i passaré una mica d'allò que estem fent a nivell local, a nivell municipal, amb coses que en definitiva esteu fent, s'està fent arreu, amb protocol d'optimitzar doncs, els recursos municipals, amb execució d'instal·lacions fotovoltaiques, amb ordenances tipus, amb desgravacions en rehabilitació i també amb instal·lació fotovoltaica, això sí, topada per garantir doncs, que ningú pugui desgravar-se més diners, alguns jocs passa, no? Que el que li ha costat la instal·lació, hi ha projectes diversos. Sí que vull assenyalar, però, que una cosa que sí que ens ha servit per construir la comunitat energètica és una praxis de serveis d'energia en atenció a la ciutadania. La Casa de l'Energia ha esdevingut un espai de referència a la ciutat, on el que hem fet és acompanyar a ciutadania, a comerços, també a indústries, amb estratègies d'estalvi i eficiència. El millor quilowatt és el quilowatt no consumit. I de fet, la Casa de l'Energia, on a més tenim una showroom d'eficiència, serà la propera seu, és ja la seu de la comunitat d'energia local. A més, hem afegit un mapa d'energia, en aquest cas hi ha exemples, no? Arreu de Catalunya hi ha un parell d'exemples, però aquí estan, en aquest mapa dels consums energètics, els consums elèctrics i els consums de gas. No podem saber si una llar o un edifici és eficient si no tenim els consums de gas. I a més hi ha referències amb el registre cadastral. I el que vam fer a principi de legislatura és mobilitzar totes les taulades municipals, 22 taulades amb més d'un megawatt de potència instal·lada i amb un escenari d'autoconsum compartit dels 500 metres que ens permetia optimitzar, òbviament, aquests recursos i millorar el funcionament dels nostres edificis. A més, hem encetat una experiència pilot a l'escola Charles Darwin amb una quarantena de famílies on estem fent autoconsum compartit amb les famílies i on hem tastat l'aplicació que ara tirarem endavant amb la comunitat energètica i aquesta setmana vam arribar a un acord amb les esglésies del Prat, comencem ja a instal·lar 200 quilowatts en teulades de les esglésies on s'ha cedit l'ús a favor de l'Ajuntament. És un acord entre l'Ajuntament del Prat i el Bisbat, en aquest cas de Sant Feliu, conforme cedeixen la teulada, l'ús de la teulada a favor de l'Ajuntament i que ens ha servit després, com veureu, amb la comunitat energètica. Passo d'explicar això. Per què és important la comunitat energètica? La comunitat energètica, us recordo que hi ha dues figures, comunitat d'energies renovables, que deriva de la Directiva Europea de Renovables, i comunitat ciutadana d'energia, que deriva de la Directiva Europea del Mercat Interior d'Electricitat. Qui pot formar part d'una comunitat? Ciutadania, ens locals, petita i mitjana empresa, i en el cas de la comunitat ciutadana d'energia pot participar també la gran empresa sempre i quan no tingui el control efectiu. Pot haver, per tant, capital privat, pot haver un rol de lideratge i un paper rellevant de l'administració local i és evident que és una eina poderosíssima en l'àmbit de la transformació urbana, local, però també dels petits municipis. Ens demanen tres coses fonamentals, o vull deixar clar tres elements determinants. Un, participació ciutadana. Dos, els beneficis socials i ambientals han de repercutir entre els socis i en el territori. I el que és molt rellevant és que la comunitat ciutadana d'energia, d'acord amb la Directiva Europea del Mercat Interior d'Electricitat, és un actor energètic. S'ha transposat aquesta directiva parcialment.
s'ha exposat tota la figura de la comunitat d'energies renovables, que és la menys rellevant, però encara queda pendent la figura de la comunitat ciutadana d'energia, però podrà operar en generació, agregació, emmagatzematge, flexibilitat, fins i tot diu que podrà operar, aquí no diu que operarà, en distribució. Com us deia, la participació ciutadana és un element que es recull de forma molt taxativa, no?, a la directiva, i hi ha línies d'ajudes, ara hem accedit a una d'elles, aquí veig la gent d'Osona que també va accedir al primer C-Implementa, on el que es fa amb aquestes línies d'ajudes és ajudar a finançar projectes en instal·lació de renovables, però no només, en escenaris d'electrificació, mobilitat elèctrica compartida, eficiència energètica i molts altres. Finalment, la constitució de la comunitat energètica esdevé Energia del Prat i no perquè sí. Al Prat, com bé sabeu, tenim Aigües del Prat, tots els veïns i les veïnes del Prat reben un rebut d'Aigües del Prat, i el que hem volgut és homologar la comunitat energètica, la comunitat ciutadana d'Energia del Prat, a Aigües del Prat. Energia del Prat, aquesta comunitat d'energia neta, social i local. L'altre element que jo vull destacar és que hem plantejat la comunitat energètica no per actuar només en l'àmbit domèstic, o en l'àmbit industrial, o en l'àmbit logístic, sinó per actuar en tot el municipi. Veureu que hi ha proliferació de comunitats energètiques que es destinen bàsicament a l'àmbit industrial o a l'àmbit domèstic. Nosaltres volem casar tota la ciutat perquè veiem que la interacció entre la producció i els consums de l'àmbit domèstic, industrial i logístic permeten que els excedents que existeixen en l'àmbit logístic i industrial en cap de setmana ho puguin aprofitar, es puguin aprofitar molt millor en l'àmbit domèstic i al revés. I per tant, hem entès que aquesta havia de ser la lògica. I hem volgut fer una comunitat energètica de promoció municipal. Ho dic perquè hi ha moltes vegades, en determinats àmbits, on és el sector privat, particular, cooperatiu, qui promou la comunitat energètica, nosaltres vam entendre que era millor promoure-la des de l'àmbit municipal. Això ha fet més complexa la constitució de la comunitat energètica, perquè quan ho promous des de l'àmbit municipal, òbviament els temps són més lents. Però ens ha permès construir un marc de major confiança des del nostre punt de vista, ja que quan hem anat a parlar amb polígons, amb industrials i en diferents sectors, la gent creu, no, l'Ajuntament no busca l'afany de lucre, i ens ha permès majors sessions a taulades i entenc major potència en la proposta. Vam tenir un debat sobre quina era la figura jurídica per funcionar. I el primer que vam pensar, òbviament, és un consorci públic, d'acord amb els que ens hem regit durant molt temps. El marc públic, l'empresa pública o el consorci públic, no ens donava el marc de participació ciutadana ni el marc de participació d'empreses i particularment de petita i mitjana empresa. Vam valorar l'opció cooperativa, que a pobles petits està funcionant i funciona molt bé, i tenim, reitero, l'experiència d'Osona exitosa, però vam entendre que en un municipi del nostre tamany el format cooperativa segurament no era el més apropiat a l'hora de funcionar i operar, ja que posava en peu d'igualtat a l'Ajuntament, que estava fent molt esforç, amb la ferreteria del carrer Jaume I, posem per cas que s'apuntés, estava en peu d'igualtat. Fins i tot vam valorar l'opció associació. Hi ha molts ajuntaments que s'han constituït en associació per anar al C-Implementa, però vèiem que sí, ens donava més agilitat en la Constitució, però a l'hora d'operar en un sector com l'energètic no ens donava prou vigor o prou força. I finalment vam optar per una opció, societat limitada. Però, si em permeteu, amb una nota a peu de pàgina que és bastant rellevant. Una societat limitada sense ànim de lucre subjectiu. Una societat limitada que, per tant, no podia repartir dividends. I una societat limitada on l'Ajuntament tingués un rol de lideratge, sense ser majoritari, que es garantís el caràcter obert i voluntari i que permetés la participació d'empreses locals. Això s'ha concretat finalment amb aquesta Energia del Prat, que s'ha constituït amb aquesta societat, on l'Ajuntament té un 40%, on els privats tenen un 40%, uns privats que han estat seleccionats en un règim, en un marc de concurrència pública. I aquí han entrat des d'inversors privats, persones físiques del municipi, però particularment actors com Fundesplai, la cooperativa obrera de vivendes i diverses petites i mitjanes empreses que han entrat en aquest 40. I el que és molt rellevant des del nostre punt de vista
és el paper de ròtula que fa l'Associació d'Usuaris. Hem volgut que tot veí i tota veïna del Prat que sigui usuària o usuari del Prat pugui formar part automàticament de l'Associació d'Usuaris que té un 20%. D'aquesta manera, tu no cal que inverteixis per participar en la comunitat energètica. Tu, pel fet de rebre serveis energètics, formes part automàticament de l'Associació d'Usuaris. I si tu tens la sort o la mala sort, depèn de com tu miris, no?, d'haver-te de moure de municipi i deixes de viure al Prat, no has de vendre la teva participació. Surs de l'Associació d'Usuaris i te'n vas. Marc de participació oberta i voluntària. També hem establert en els estatuts que en tota ampliació de capital, l'Ajuntament i l'Associació d'Usuàries i Usuaris tindran el 60%, el 40 més 20, i que l'associació, amb els elements més determinants, té dret a veto. D'aquesta manera garantim participació privada, però a la vegada un marc de lideratge per part de l'Ajuntament i per part, en aquest cas, de la ciutadania, dels usuaris i usuàries en general. Què farem? Hem anat ja a la proposta del CIMplementa, veurem si ens la donen o no, però el que ens hem trobat és, primera, molta voluntat de molta gent de mobilitzar les seves teulades per que fem noves instal·lacions. I per tant, arrenquem amb autoconsum compartit. L'autoconsum compartit és una de les parts de la comunitat energètica. Els que estem en el rotllo aquest sempre ho diem, una comunitat energètica és molt més que un autoconsum compartit. Però és veritat que l'autoconsum compartit és el que ens permet arrencar amb força, si la legalització i la distribuïdora ens legalitza amb els temps apropiats. No tapeu de pàgina. I aquí hem arrencat amb una proposta potent. Penseu que nosaltres cedim com a Ajuntament a la comunitat energètica 250 quilowatts, que a més tenim diferents sectors que cedeixen 150 quilowatts més a la comunitat energètica i això ens permet oferir ja 400 quilowatts, arribarem a 700 famílies, però ja seguim amb molta més generació que instal·lem no amb socis, amb gent o empreses que cedeixen la seva teulada. I després seguim amb altres serveis. Seguim amb el servei d'electrificació de les llars. És fonamental treure el gas i passar a aerotèrmia per treure el gas, però també per aprofitar més l'autoconsum. És un element clau i determinant. I amb serveis d'emmagatzematge, també hem anat amb una proposta simplement amb serveis d'emmagatzematge. I la idea és després entrar en mercats de flexibilitat, donaria per parlar molt, gestió de la demanda i mobilitat elèctrica compartida, que avui estem prestant des de l'Ajuntament. Avui l'Ajuntament té un servei de 8, seran 12 vehicles, que els utilitzem els treballadors i treballadores, però que a les tardes és mobilitat elèctrica compartida al servei de la ciutadania. I després rehabilitació energètica i servei a les empreses. Clar, aquí l'escenari rellevant, que crec que no només canvia el Prat, sinó ens canvia tots els municipis, és el nou marc normatiu on l'autoconsum compartit té el radi dels 2 quilòmetres, on la generació d'una instal·lació fotovoltaica la pot aprofitar qualsevol usuari en un radi de 2 quilòmetres sense pagar càrrecs ni peatges. Aquesta és una foto des del Fondo d'en Peixo, un polígon amb molta uralita, molt ferrociment, però que arriba a tot el municipi del Prat. Però si us dono més imatges, Masblau, un polígon perifèric que està anant cap a l'aeroport, abasteix a gairebé tot el municipi. Si me'n vaig a l'Estruc, el polígon que teniu aquí, m'arriba a tot el municipi. Si me'n vaig fins i tot al Pratenc, Seat Componentes, 7 megas caben, 7.000 quilowatts, pot subministrar a 10.000 domèstics, m'arriba a tot el municipi. Què us vull dir amb això? Que ara encetem una estratègia, però el que és evident és que el nou marc normatiu, especialment si garantim la legalització àgil dels autoconsums compartits, ens dibuixen un nou escenari a les ciutats on la interrelació entre domèstic, indústria i logística ens permet un escenari de transformació energètica fent de l'energia un vector de canvi importantíssim a les nostres ciutats. Clar, nosaltres aquí ens plantegem un objectiu, consum 100% renovable, un horitzó perquè l'energia que no ens puguem subministrar, acabo ja, la puguem comprar amb acords PPAs, amb acords bilaterals fora del municipi, el Prat mai es podrà autoabastir, per molt que fem molt bé les coses,
I després, el que sí que ens estem plantejant és oferir vetes d'autoconsum, però també servei de comercialitzadora marca blanca. Si tu vols continuar amb Endesa, Iberdrola o Som Energia, continues, però si vols nosaltres t'oferíem el servei integral. Acabo, bueno, no, com em diuen que acabi ja, simplement que tenim molts definits els productes, la idea és poder oferir energia a un preu més barat i de proximitat, el quilowatt peak tindrà un preu que et permetrà estalviar molt més que el que et costi, i després el producte de la padrina a la teva taulada, és a dir, un comerç que té un consum de 10 quilowatts hora i estem fent una inversió de 200 quilowatts amb una taulada i aquell comerç, posant els diners, pot tenir els quilowatts que vinguin d'allà. Hi ha altres elements de models que no us els explico perquè no tinc temps, per menys de 15 quilowatts, més de 15 quilowatts i moltes més coses. I aquest és una mica el calendari d'execució. Bueno, aquesta és l'experiència i la proposta, estem ja constituïts, ens ha costat una mica massa de temps, més del que ens hagués agradat, hauríem d'haver arribat una mica abans, però ja hi som, i el que crec és que bueno, és una bona proposta per transformar les ciutats. Teniu tot penjat a la web. Quan aneu a parlar amb el secretari o l'interventor, podeu dir, mira, el secretari interventor del Prat ens ha costat una mica. Ho hem fet així. Per tant, copy-past, no tenim copyright, us ho regalem i creiem que és un bon model per a una ciutat del tamany del Prat. Ho dic perquè ens acompanya, reitero, la gent d'Osona i tenen altres experiències per municipis diferents, de tamanys diferents, però entenem que és un bon model i ho teniu tot a la web de l'Ajuntament, on estan tots els expedients aprovats, el pla de negoci, el model i, en definitiva, el que és nostre és vostre. Moltes gràcies. També aprofito per comentar que he vist que alguns i algunes fèieu fotografies, que tindreu les presentacions penjades també a la web de la Diputació de Barcelona per si les voleu repescar. Dono pas doncs, a en Gil Salvans, que ens presentarà, que ve d'Osona, tant que comentàvem, doncs, que passi, que ens presentarà la cooperativa de segon grau. Sí, bon dia a tothom. Bueno, parlar de comunitats energètiques després d'en Joan costa, però merci per nomenar-nos i us explicaré una mica el projecte que tenim a la comarca d'Osona, jo crec que molts ja l'heu sentit. El nostre projecte arrenca de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, del Consell Comarcal, que som una agència que ja fa més de 22 anys que fem temes de gestió energètica, per tant, amb una llarga experiència, que va arrencar en Josep Verdaguer, que em sembla que el tenim per aquí a la sala avui. I el 2019 dissenyem un pla, tots els ajuntaments de la comarca tenen aprovats el seu PAES, per tant es comprometen l'any 2030 a reduir el 55% de les emissions, però hem dit traslladem això a la realitat de la nostra comarca, la comarca d'Osona, i no anem tan lluny, no anem al 2030, quedem-nos al 2027, intentem reduir un 40% de les emissions, que seria una mica la línia per arribar al 55%. No us explicaré el pla perquè donaria per molta estona, però sí que d'aquest pla ens en surt un objectiu clar, crear 50 comunitats energètiques. Volem que la transició energètica sigui distribuïda, sigui local, sigui democràtica i participada i per tant, per nosaltres, l'element clau eren les comunitats energètiques. Aquestes comunitats, com ara veurem, han de fer moltes coses, però ens dibuixàvem, vam estar debatent si ens llançàvem a una comunitat energètica comarcal o una per cada un dels municipis. Catalunya és terra de campanars i cadascú s'estima el seu i per tant vam decidir que volíem autonomia local i que després ja faríem una gestió comarcal com la que estem dissenyant. Dit això, com ha explicat en Joan abans, no tenim encara transposada totes les directives correctament, però sí que comencem a tenir idees de cap on van les comunitats energètiques i cap on han de ser, i a més amb els 100 implementes quasi bé ja tenim fins i tot la descripció d'una comunitat energètica. No em destraurem què són ni què poden fer, però sí que nosaltres vam decidir crear un sol model. És a dir, volíem una comunitat energètica d'un dels municipis de la comarca, no sé si serà tots els municipis o n'hi haurà alguns que s'han ajuntat. Hi ha alguns exemples de comunitats energètiques que agrupa dos municipis o alguns de petits que han de fer una comunitat entre tres municipis. Però sí que volíem crear un sol model per cada un dels municipis i crear una cooperativa o un òrgan superior de gestió que nosaltres en donem la cooperativa de segon grau. Tot això ha anat més ràpid del que esperàvem. 2027 volíem 50 comunitats energètiques, o les 40-50 que volíem crear. Volíem crear l'any 2021 les dues primeres, 2022 les tres primeres, 22 consolidar-les i després seguir creixent.
però del 21 fins ara ha plogut molt, la cosa, ja sabem tots que l'any 2022 l'energia es dispara pels núvols, realment l'energia passa a ser una part important, es comença a parlar molt de comunitats energètiques, a IDAE ens sorprèn a tots convocant el CEIMplementa abans que les OTCs i abans que el que abans de treure la normativa, però bueno, com que començàvem a tenir projectes, ens vam llançar a la piscina amb el nostre model de crear una cooperativa de consum a cada un dels municipis, com que en teníem quatre de creades, en el primer CEIMplementa ja ens hi presentem les quatre, amb la sort que tres d'elles van ser adjudicataris i per tant estem ara arrencant els primers projectes, però a part de tot això ha sigut uns dos anys molt intensos a nivell d'Osona i d'Agència d'Energia, en xerrades, hem creat una guia de creació, un model d'estatuts, sessió de manual de teulades, bueno, tot el que veieu aquí, que com deia Joan, igual, no tenim copyright, tot això està penjat a la web de Nova Energia Osona, jo crec que les comunitats han vingut també per compartir coneixement, jo crec que entre tots, i els nostres models no s'assemblen a la figura, però sí que compartim moltes coses. Nosaltres ara estem tancant un tema molt important amb el Misbat per cedir teulades, que ho hem après dels companys del Prat. Per tant, entre tots jo crec que hem de compartir coneixement i seguir creixent. Ara estem, bueno, just dissabte passat, bueno, dissabte de la fira, es va presentar el reglament de règim intern amb la gent de l'Ateneu, de la Cooperativa de la Catalunya Central, per tenir un model de reglament de règim intern, i també estem acabant una guia de les obligacions administratives i protecció de dades de les cooperatives. On estem a dia d'avui? Aquí ho veieu una mica el dibuix. Tenim 21 comunitats energètiques constituïdes, 21 cooperatives constituïdes, cooperatives de consum a cada un dels municipis. Estem amb 6-7 més a punt de crear, que abans d'acabar l'any també estaran constituïdes. I avui em deien que ja hem passat a la xifra de 1.000 socis i sòcies que formen part d'aquestes cooperatives. Per tant, a Osona hi ha 1.000 persones que han dipositat els seus 100 euros per creure en aquests projectes i aquest projecte. La veritat és que se'ns ha fet molt gran, és a dir, és un no parar. Avui mateix en principi es constitueix una nova cooperativa, avui som demà dimecres, i tenim més de 60 projectes per executar i en tenim dos, un en funcionament i un a punt d'entrar en funcionament. Un dels exemples, per posar un exemple, hi havia de venir el company Ramon Roig, que no hi ha pogut ser-hi, de Balenyà Sostenible, és la primera que es va crear, que va ser Balenyà Sostenible, que també va ser la cooperativa o comunitat que va treure la màxima puntuació a la primera convocatòria del CEIMplementa. Va ser el primer ajuntament que va cedir 5 espais públics a la cooperativa, són aquests 5 espais que veieu, i el primer projecte, que seria el del camp de futbol, ja és una realitat, també la distribuïdora ja l'ha acceptat la connexió i els percentatges de distribució, per tant esperem que en un mes o dos comencem a veure les primeres factures. És veritat que és una comercialitzadora distribuïdora petita, per tant estem parlant d'Estabanell i ha sigut molt més àgil segurament que el que ens trobarem amb les grans distribuïdores. A més, és un projecte que penjaran 26 famílies, s'han executat 53 quilowatts pic, tenen penjat les seves xarxes socials, el vídeo i les dades. D'aquestes 26 famílies, dues són famílies vulnerables que l'Ajuntament era una de les condicions per executar aquestes instal·lacions. Com dèiem, Balenyà va fer una cobertura del 100% del seu nucli quan eren 500 metres, ara amb 2 quilòmetres. Nosaltres sí que molts municipis haurien de ser autosuficients. La problemàtica que tenim, que tenen ciutats com el Prat, a Osona la majoria de municipis, si fem bé la feina, jo crec que en uns pocs anys hauríem de ser autosuficients. I l'altre element clau, que és el que venia a parlar avui, és la cooperativa de segon grau. Crear una comunitat energètica, sigui la figura que... Bueno, hi ha figures més complexes que altres, les cooperatives de consum necessiten 10 persones, 3.000 euros, però ens ha sigut bastant fàcil a la majoria de municipis. Creiem que la dificultat gran ens ve ara. És a dir, ara executarem projectes, tampoc serà una dificultat, però després gestionar i fer el seguiment d'aquests projectes és quan la cosa es complica. Altes i baixes de socis, girar rebuts trimestrals als socis, assegurances, documents fiscals, etc, etc, software de gestió. Un gran problema, volíem arrencar la instal·lació de Balenyà. Doncs hem de signar, els 26 famílies han de signar un sol document i per anar ben poques hores i per tant a ser online. Cap de les aplicacions que teníem sobre el mercat tenia previst l'eina informàtica per penjar 20 signatures de cop i que d'aquí 3 mesos, si algú canvia, s'ha de tornar a signar totes 20. Per tant, aquesta setmana hem tancat aquesta eina. Ara estem a punt de tancar l'eina del software, poder visualitzar les produccions que em pertoquen a mi de l'autoconsum compartit i el consum que tinc a casa. Tot això
És una gestió que les cooperatives de primer grau, les cooperatives de consum, les cooperatives de persones que ho han fet voluntàriament perquè tenen ganes de canviar el món, no podran fer-ho. Voluntàriament animem el veí, el familiar, el cosí a sumar-se a la cooperativa, però girar rebuts, seguiment d'assegurances, la fiscalitat de la cooperativa, tot això no pot fer una cooperativa de consum de 100, 200 veïns i veïnes d'un municipi, i nosaltres hem creat l'eina que per nosaltres funciona, que és la cooperativa de segon grau, que es diu Osona Energia. Va ser fundada el mes de juny de l'any passat per les primeres quatre cooperatives que ja estàvem en funcionament, i això ens ha servit per a la nova convocatòria del CE Implementa poder agrupar la majoria de cooperatives de la comarca, que ja estan creades, 10 d'elles, i fins i tot hem fet de paraigües per tres cooperatives constituïdes arreu del país, d'altres regions, els amics de Mieres, els amics de Bellpuig, i també els de Sant Joan de les Abadeses, i tots ells han pogut presentar-se al CE Implementa amb un model que hem creat, que hem presentat 13 projectes al CE Implementa per un valor entorn de quasi els 10 milions d'euros, i per tant aquesta eina ha de ser la que ens ha d'ajudar a fer tot això que dic que creiem que serà més complexa, que és la gestió del dia a dia d'aquestes comunitats energètiques. Què ha de fer? Suport tècnic, jurídic, administratiu, professionalització de tasques, mancomunar molts dels serveis i llavors crear models replicables per la resta. Aquesta cooperativa és la que ja té un contracte entre soci i comunitat energètica per la venda d'aquests quilowatts hora o quilowatts pic. També hem tancat un model d'assegurança per a les instal·lacions fotovoltaiques, un model d'assegurança de la pròpia cooperativa, i si vas amb paraigües i si vas amb una comunitat més gran, tot és més fàcil i més econòmic. L'any 2023 ha de ser l'any d'execució de molts projectes, i és aquí on ara estem immersos, és a dir, entre sobretot tres línies, la principal, la de renovables 2030, la Diputació de Barcelona, que ha adjudicat molts diners a diferents ajuntaments de la comarca d'Osona, molts dels quals es cediran en aquestes comunitats energètiques. També la primera convocatòria del CE Implementa, que ens van atorgar 1,5 milions d'euros, i també tenim subvencions d'autoconsum a través de l'ICAEN. Tot això no hi sumem els quasi 10 milions d'euros més demanats aquest segon CE Implementa, que aquest segurament acabarem executant 2023-2024, però per tant, ara és el moment a veure si tota aquesta roda que gira tan gran i 1.000 socis que cada dia van creixent, si som capaços d'executar totes aquestes instal·lacions i fer-les funcionar i sobretot estalviar energia als socis i sòcies i reduir la petjada ecològica de la comarca i dels seus veïns i veïnes. I fins aquí. Doncs bé, canviem una miqueta el focus cap a un altre territori que crec que és complementari, que és la rehabilitació, i dono un pas a l'Eduard Victòria, que ens presentarà el projecte de Garrotxa Domus. Vale. Doncs jo sóc l'Eduard, sóc un tècnic del programa Garrotxa Domus i vinc a explicar el que és la Fundació Europeis, que potser algú ja el coneix i algú altre no. La Fundació som una entitat sense ànim de lucre, que la nostra missió és proporcionar una solució eficaç contra el canvi climàtic per al benestar de les famílies. El nostre objectiu és acompanyar les persones en transformar els seus habitatges, no?, a través de l'eficiència energètica, aconsellar-los amb tot tipus de mesures d'eficiència energètica, de mesures passives, actives i tot tipus de mesures, i tot d'energies renovables perquè es puguin implementar en el seu habitatge. Perquè els seus habitatges siguin més confortables, més saludables i en definitiva més sostenibles amb el medi ambient. Des de la Fundació Europeis operem diferents tipus de programa, el que és el programa Domus, que és un programa innovador per impulsar el que he dit de l'eficiència energètica, creant aquest nou actor que no volem suplantar cap vector de la rehabilitació energètica, simplement que aglutinem o fem aquest vincle conductor entre tots els actors tradicionals de la rehabilitació per acompanyar els habitants en fer aquesta rehabilitació energètica dels seus habitatges de la forma més fàcil i portable possible. No? Fent aquest acompanyament, no?, d'assessorant-los de quin és a nivell legislatiu o de subvencions que es poden acollir, quin tipus de, fent una visita a casa seva, mirant quin tipus de mesures es poden implementar, després a nivell de llicència d'obres, una mica tot, i sobretot molta gent avui dia ve molt per les subvencions, per intentar part d'aquesta rehabilitació energètica que han de fer a casa seva amb les energies renovables i les mesures d'eficiència energètica, que se li puguin pagar en part per aquests fons Next Generation. No?
Els programes Domus que estem implementant ja des de fa 3 anys és la Garrotxa Domus, que opera a quasi tots els municipis de la Garrotxa. En breu obrirem la Rehabilita Vizcaya i Granollers Rehabilitació Energètica, que també està operant des de fa un any. Us posaré un petit vídeo de per lo que és Garrotxa Domus. Molt poca gent té un pla estratègic per cap a un món sostenible. El que hem de fer és acompanyar aquesta gent en aquest camí. Moltes vegades la dificultat és aquesta, és per on començo. I el que fem des de la Fundació, precisament, és fer fàcil abordar una rehabilitació energètica. Totes aquelles barreres que et trobes en un procés de rehabilitació energètica perquè es fa xuc, perquè et porta molt de temps, perquè hi ha molts actors implicats, s'agilitzi. Oferim un acompanyament gratuït a tots els ciutadans en la presa de decisions de quines intervencions són les millors per al seu cas particular, quin professional dels professionals que tenim adherits al programa per realitzar aquestes intervencions, i l'acompanyem administrativament en tot el procés de tramitació amb l'Ajuntament, bonificacions, subvencions. Ha estat tot molt ràpid, àgil, fàcil. A nosaltres ens han ajudat molt. És a dir, nosaltres ho recomanaríem. Bueno, això era una mica els casos pràctics. Els pilars del programa és el que comentava, la finestreta única que el ciutadà s'adreça a nosaltres i l'acompanyem des del principi amb tota la presa de decisions i els alineem amb tots els actors de la rehabilitació, posant en el focus a ells, no? El ciutadà, per quines són les seves necessitats, els desitjos que necessita per rehabilitar el seu habitatge i per les barreres que té com a propietari per tirar endavant aquestes rehabilitacions energètiques de casa seva. Fent aquest valor afegit d'aglutinar ja les iniciatives existents poder a municipis de que tinguin bonificacions d'IBI, d'ICIOS, que poder no són la gent no les coneix i pues, potenciar-les, i després pues, fent efectives també altres subvencions que realment són una força de canvi perquè la gent faci aquestes rehabilitacions energètiques. No? I un punt molt clau que també veiem és que de vegades pues, vale, saben quina mesura volen fer, però no tenen amb qui fer-ho, no? Amb quins professionals. Doncs també els assessorem amb professionals quilòmetre zero, validats per nosaltres, i els hi posem a disposició perquè els hi sigui fàcil al final fer la presa de decisions amb qui fer-ho, que ha de ser una empresa de confiança i que sàpiga que li fa una feina ben feta. No? I una mica fins aquí la meva explicació. Després podem continuar amb el debat. Moltes gràcies. I per acabar tenim l'Albert Mitjà, que ve avui en representació del grup de treball de l'hidrogen del clúster d'energia eficient de Catalunya. Bon dia, gràcies per la invitació. Bé, jo us explicaré l'hidrogen, que tothom en parla, és el gran desconegut, però us posaré casos pràctics perquè veieu que es pot estar aplicant. I també jo crec que s'ha fet una reflexió, que tot el que surt en premsa, notícies, ja veureu que sempre es parlen de grans projectes, de milions, de megawatts, i que també l'hidrogen pot ser una aplicació a petita escala, que és com l'estem aplicant nosaltres i que creiem que pot ser del vostre interès. Passaré ràpid, som una indústria, val? Que al final estarem aplicant l'hidrogen. Estem a Lleida, principalment, a Anglesola i a Fonolleres, a Tàrrega, i sempre ens hem dedicat en els mons dels gasos, sempre hem estat pioners, des de l'any 67, és Indox, vam fer plantes satis de regasificació, el seu dia va ser per treure el diesel i posar el gas natural. Ara ja està mal vist, ho comentàvem al debat d'abans, que el gas natural ja no és l'energia de transició, val? Però que sempre hem volgut ser pioners, el primer ens implantant solucions de càrrega de camions, i vam veure que els fuels, bueno, és l'energia del passat, que teníem el gas natural, que és l'energia de transició, però que el futur és el solar i l'hidrogen. I com que som inquiets, vam dir la millor manera d'aplicar i d'aprendre-ho és ens anem a fer la nostra pròpia instal·lació d'hidrogen. Aquesta instal·lació d'hidrogen és una instal·lació que tenim al costat de la nostra fàbrica, això està just al costat, i també dir-vos que això ens hem també demanat, per nosaltres és per un sol usuari, però també s'està començant a parlar d'aplicar-ho en polígons industrials per fer autoconsum compartit d'hidrogen. Som la primera pime que ha aplicat solucions d'hidrogen a Catalunya, que nosaltres siguem conscients. Val? I la idea que tenim aquí és, volem explicar també
les tres maneres que es pot utilitzar l'hidrogen i que actualment s'està utilitzant. La que nosaltres veiem més fàcil i que pot ser molt més fàcilment replicable és el que se diu el power to gas, que al final hidrogen és un gas que combustiona. I per què diem que és fàcil? Perquè moltes de les calderes que ja tenim avui en dia poden utilitzar l'hidrogen com a font d'energia. Sempre amb uns percentatges, amb uns blendings, el mercat està estudiat fins a un 20%, i quan dic calderes també pot ser cogeneracions, forns, altres tipus de solucions que cremen. També cal una cosa molt important que tinguem en compte amb l'hidrogen. Vull dir, l'hidrogen no substituirà ni processos de calefacció, perquè avui en dia l'electrificació ha millorat molt tècnicament. Al final l'hidrogen és per processos d'alta temperatura, si no, no veiem que sigui utilitzable. Una altra solució que hi ha de l'hidrogen és el que es diu el power to electricity, que al final el que fas és generes hidrogen, el guardes i després el que fas és amb una pila de combustible pot generar electricitat. Això és una alternativa als grups d'electrogen, que al final hi pot ser molt útil en hospitals, en oficines, en lloc on al final necessitis tenir sistemes de backup. S'està aplicant, s'està començant a aplicar, per exemple, Microsoft en data centers. Val? I per últim, que a nivell municipal també és on hi està havent més impulsió, ja se coneixeu la flota d'autobusos de Barcelona, Tarragona també aplicarà una flota important d'hidrogen, que és el Power to Fuel, que també és una altra solució. Que creiem que pot ser molt útil, però també en cas de solució cara, perquè al final necessites crear-te l'hidrogen verd, que és una tecnologia que depèn molt, després veureu quatre casos, que depèn molt del preu que tinguis d'electricitat, val? I la inversió és important perquè al final has de comprar els nous autobusos d'hidrogen, perquè tingueu una idea, un autobús d'hidrogen et pot valer sobre 500.000 euros respecte a un autobús convencional, que serien uns 200.000 euros. Aquí el que us volem ensenyar és com funciona la nostra planta. Nosaltres ja teníem una instal·lació solar fotovoltaica, vale, que teníem excedents, i aprofitem aquests excedents per generar hidrogen. Què vam fer? Hem instal·lat un electrolitzador de tecnologia PEM, hi ha tres tecnologies, principalment PEM amb alcalina SOEC, i al final aquest electrolitzador el que estem fent és aprofitem els excedents que tenim de la fotovoltaica per generar-nos hidrogen. I amb aquest, com ho controlem tot això? Pues tenim un sistema de control que en tot moment ens està dient si tenim excedents, quant hidrogen necessitem i controla al final la producció que necessitem d'hidrogen. I no us he dit, som fabricants de solucions d'emmagatzematge de gasos i de combustibles també, i aleshores diem anem a emmagatzemar, perquè ens pot passar caps de setmana que tenim excedents de solar, emmagatzemem l'hidrogen per poder-lo utilitzar els dilluns quan estem produint. Actualment ja teníem una solució de GNL, el gas natural liquat, que ens transporten, i el que fem és fem una barreja. El que us vull ensenyar en aquesta fotografia que és que la barreja és molt simple. Al final, tu generes l'hidrogen, és un gas, sí que l'has de ventejar, has de prendre unes mesures de seguretat, perquè al final és explosiu, no olora i no es veu, val? Però que la barreja s'injecta directament a la canoa de gas que tenim actualment i barregem amb el gas natural. I per què l'utilitzem? Doncs per les nostres calderes de combustió que utilitzem pels túnels de pintura. Com veieu, és una solució senzilla, plug and play, important tenir renovables perquè si no, no és verd. Just fa aquesta setmana, el dilluns, es va aprovar un acte delegat que rebé de la Unió Europea, que és una llàstima perquè hem definit exactament com serà l'hidrogen verd. I dir-vos que és una llàstima perquè un dels punts importants que diran és que segons el mix energètic que tinguis a nivell estatal es considerarà hidrogen verd o no. Què passa? Països com França, que tenen molta nuclear, però la nuclear no emet emissions, es podrà considerar en alguns casos hidrogen verd, que pel nostre cas no seria verd. I al final el que també s'ha de veure és que sigui rentable. Aquest cas el faig molt ràpid només perquè veieu l'important que són les renovables amb l'hidrogen. Vale? Això són diferents casos de clients que estem estudiant. Era un cas de camions, però pot ser molt semblant a nivell d'autobusos perquè funcionen igual. Aquí una solució que per no comprar-lo un equip nou i amb un camió o un autobús nou és fer una reconversió. Igual que durant molts anys s'han fet les reconversions dels motors de dièsel a motor de gas natural, doncs s'estan fent ja per hidrogen. Val? I aleshores era una flota que feia 80.000 quilòmetres i teníem dues possibilitats. Al final volíem passar a tot l'hidrogen. I una solució que hi havia era dir no treballem en fotovoltaica. Val?
fem-ho amb consum de xarxa. Què passa? Us poso aquest cas, vale? Que el farem dir, no, s'ha de fer un fotovoltaic, encara que vull fer un consum de xarxa amb un PPA i que tot sigui del mercat d'energia verda. L'actualitzador era d'un mega. Per què? Perquè tu pots estar funcionant les 8.000 hores. En canvi, si tens 4,7, si només tens les hores solars, necessites molta més potència i emmagatzemar. Vale? Aleshores, només perquè tingueu una idea, per fer números ràpids, si fèiem una solució molt més petita i que funcionava amb el consum de xarxa i no fèiem l'inversió de fotovoltaica, que eren 7 milions d'euros, ens sortia una rentabilitat molt més llarga, val? Amb un preu d'energia de 100 euros al mega. En canvi, si tenim fotovoltaica, el cost que ens surt d'energia en aquest cas és uns 35 euros al mega. I tot i que fem una inversió molt més elevada, que al final, perquè tingueu una idea, estem parlant d'una inversió de 7 milions contra 20 milions d'euros, però com que al final els costos energètics eren tan importants a nivell d'operatius, ens sortia molt més a compte. Això està passant també i pot passar amb flotes d'autobusos, amb qualsevol solució. Sí que l'hidrogen, per implantar-lo sí, també creiem que és molt important amb tamany petit, que no creiem que només sigui necessari fer-lo amb tamany gran, però ara tindreu un exemple aquí d'un tamany més petit, però el que és important és que l'energia sigui verda i molt econòmica. En aquest cas era una indústria, però això ens ho ha enviat també pel polígons, que tenia un consum de 3,6 teres any. Val? Tenia un consum anual de 640.000 euros i funcionava 6.000 hores. És molt important quantes hores funciona, perquè al final has de preveure quantes hores necessitaràs de renovables, ja sigui eòlica o fotovoltaica, i també perquè quantes hores més funcioni, més hores estàs produint hidrogen i aleshores l'electrolitzador pot ser més petit i el CAPEX el redueix. Val? I això, doncs, actualment tenien 663 tones. Els vam fer un estudi i veieu també que al final sortia un electrolitzador de 50 kW, em sembla que no funcionava el punt, t'heu dit abans, no? Bueno, aquí veieu l'inversió, que per uns 50 kW estem parlant de mig milió d'euros, o sigui que el que jo crec que és important és que ens donem compte que poden fer instal·lacions d'hidrogen sempre que siguin d'alta temperatura i que no han de ser macroinstal·lacions que només surten en premsa, que també hi ha aplicacions més petites per polígons industrials. I el retorn de la inversió, en aquest cas, era una cooperativa agrícola i tenia, us ho he dit, que tenia una ajuda molt important per ser cooperativa agrícola i donava un retorn de 5 anys. Actualment la fotovoltaica tots són 3-4 anys, però dir-vos que porto 15 anys i fa 10 anys feien projectes a 10-12 anys de retorn. Vull dir que al final no és tan descabellat tenir aquests retorns i el més important és que t'estalvies un 20% de les emissions de CO2. Creiem la solució del blending perquè al final també t'estalvies la inversió dels equips de consum de gas. ¿Vale? Amb un blending pots optimitzar molt més els costos, sobretot al principi, i també no tens tot el risc de si, i si em quedo sense hidrogen, i si és per a l'actualitzador, per això veiem clar. Uns exemples, aquesta ens fa molta gràcia, nosaltres vam inaugurar la planta el mes de juny, doncs el mes d'octubre va sortir BMW que deia que feia el mateix, que estava utilitzant pels seus túnels de pintura hidrogen per secar i per cremar. Altres, perquè veieu que pot ser en qualsevol procés d'alta temperatura, doncs per fer whisky al Japó, i més de transport, més municipals, ja sabeu que Barcelona té el primer bus d'hidrogen i que l'autoritat de Tarragona, Metropolitana de Tarragona, adquirirà 30 i escaig busos. No sé com anem de temps, si no us volia explicar una curiositat, sí? Una petita curiositat de l'hidrogen, perquè molta gent el desconeix, i us faré una pregunta. On hi cap més hidrogen, en aquest dipòsit o en aquest? Suposo que ho teniu clar, no? El mateix. ¿Vale? Lo important de l'hidrogen és liquar-lo. ¿Vale? L'hidrogen gasós és 789 vegades menys dens. Val? I al final l'hidrogen, un quilo d'hidrogen, porta 33 kW d'energia. Val? Aleshores és molt important. Aquí on s'ha d'avançar la tecnologia i cap on s'ha de moure la tecnologia? Doncs en poder liquefactar hidrogen. Val? Això és un gran repte. Per què és un gran repte? Perquè la temperatura que liquefactua l'hidrogen és menys 250 graus. -250 graus. ¿Vale? Per aconseguir aquestes temperatures es necessita molta energia, ¿vale? I l'altre problema després és mantenir-lo. El que més estem acostumats, nosaltres treballem molt, és amb el gas natural liquat, que es va a menys 170 graus. Però baixar a 80 graus és un gran repte tecnològic que s'està plantejant tothom. I també una altra curiositat, perquè tingueu una idea, liquefactar un quilo d'hidrogen té un cost energètic de 11 kW. ¿Vale? I un quilo d'hidrogen porta 33 kW d'energia. Per tant, ens estem gastant
una tercera vegada l'energia que necessitem per la que estem transportant. Això és un dels reptes tecnològics que avui s'està treballant amb l'hidrogen, perquè serà quan realment pugui ser una tecnologia molt més desplegable. Per últim, els reptes que hi ha, actualment encara falten molts usuaris, hi ha aplicacions molt senzilles, com les que us he explicat, falta tecnologia i oferta de tecnologia, molt de talent, et tornes, pots trobar buscant, i el preu. Això és una presentació que vam fer al maig, però sí que és interessant perquè veieu els diferents poders calorífics de quilowatt per quilo del gas natural, de la gasolina, del dièsel, de l'hidrogen, vale? I l'altre aquí teniu els euros perquè els euros per quilo que pugui competir amb els costos que hi havia energèticament produint hidrogen verd al maig. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat i qualsevol dubte ens veiem ara.